Error número 5. Programar webs sense utilitzar la tecnologia adequada. És un error encarregar llocs web pensant només en l'aspecte visual o en qüestions econòmiques, negligint variables que poden afectar fortament el nombre de visites que rep el nostre lloc. Vegem-ne alguns exemples. Primerament, l'ús de Flash o segons quin altre programari provoca, entre altres contratemps, que el lloc web no s'indexi bé als cercadors i, per tant, que no puguem aprofitar el posicionament natural. La mala definició de l'idioma d'un lloc web també és un problema, ja que fa que sigui Google qui decideixi en quin idioma és escrit el lloc. Malauradament, el català no l'encerta mai. I per últim, el hosting o allotjament del nostre lloc web també és un factor clau que cal tenir en compte. Convé allotjar-lo allà on hi ha el nostre públic objectiu, ja que els Googles locals penalitzen els llocs web no allotjats en el seu àmbit geogràfic. Error número 6. No aprofitar el potencial del web 2.0. El web 2.0 ofereix un munt de noves possibilitats, posant a disposició de teatres i auditoris eines i serveis que permeten interactuar amb els usuaris, però també amb altres serveis online. Per exemple, podem penjar vídeos a YouTube o a Vimeo i després inserir-los al nostre lloc web. O podem incloure a la nostra pàgina de contacte un mapa de Google Maps per facilitar la nostra localització. Però el web 2.0 ofereix a més un munt d'espais on els usuaris interactuen entre ells, les anomenades xarxes socials. N'hi ha de generalistes com Facebook, MySpace o Twenty, o d'especialitzades com la xarxa professional LinkedIn. Però també se'n creen al voltant d'eines com Twitter o com YouTube mateix. Per tant, cal que coneguem bé quines són aquestes xarxes, a quines d'elles hi podem trobar el nostre públic objectiu i com podríem arribar a connectar amb ell, no oblidant mai quins són els nostres objectius. Error número 7. Oblidar l'objectiu del lloc web. És un error molt comú no tenir clar quin és l'objectiu del nostre lloc web i, per tant, no deixar clar què esperem que faci l'usuari que ens visita, ni mostrem clarament qui som, ni què fem, les dades de contacte. Tot lloc web ha de tenir com a mínim una secció on expliqui clarament qui som, què fem i què oferim de diferent, així com se'ns pot contactar. Els objectius del nostre lloc web poden ser donar-nos a conèixer per gaudir de més notorietat de marca, mostrar informació sobre el nostre establiment o sobre els nostres espectacles, sobretot si és explicada pels mateixos espectadors, ja que és molt més creïble. Vendre entrades. Obtenir informació sobre els hàbits de consum del nostre públic objectiu. O interactuar amb els clients per fidelitzar-los. Error número 8. Oblidar la usabilitat del lloc web. És un error oblidar la usabilitat del lloc web. Aquesta paraula, que avui és d'ús corrent, significa la facilitat amb la que la visita que navega a través del nostre lloc web aconsegueix realitzar la tasca que es proposa. Com més lògica, senzilla i coherent sigui la navegació, més bona usabilitat tindrà el nostre lloc web. No hem de reinventar la roda i hem de posar-nos sempre a la pell de l'usuari. Les coses poden ser senzilles o complicades. Hem d'aconseguir que siguin senzilles, sobretot si a través del nostre lloc web oferim funcionalitats de comerç electrònic com la venda d'entrades. No volem que una venda es frustri perquè l'usuari es desanimi abans d'hora en trobar-se bloquejat o no saber com continuar. Cal vetllar perquè tot sigui clar i senzill. Error número 9. No donar importància al butlletí. És un error no crear una zona al nostre lloc web on la gent es pugui subscriure per rebre informació més detallada o informació periòdica. El lloc web ha d'ajudar-nos a crear una base de dades de gent que formarà el nostre entorn de comunicació. L'email marketing és una poderosa eina de comunicació si s'executa correctament. Si ja estem en condicions d'enviar un butlletí, hem de tenir presents que la seva ràtio d'obertura depèn de factors com ara el dia i l'hora d'enviament, un email que rep a les 9 del matí haurà de competir amb molts d'altres, la claretat del propòsit, no hi ha la mateixa propensió a obrir un email que en l'assumpte mostra alguna cosa concreta que aquell que només indica que és una oferta. I el fàcil reconeixement del remitent. Cal que el receptor reconegui la persona o la institució que l'envia. Error número 10. No disposar d'un sistema d'analítica web. És un error no fixar objectius que siguin mesurables. Això resa tant per a usuaris i pàgines vistes, com també per a subscriptors, per a gent que es descarrega els nostres vídeos, gent que s'hi subscriu, visites al canal de YouTube, visites al perfil de Facebook, amics al Facebook, subscriptors als nostres esdeveniments de Facebook o de MySpace, etc. És una negligència imperdonable no fer ús de les moltes eines de qualitat completament gratuïtes que serveixen per mesurar mètriques en el nostre lloc web. Una d'aquestes eines és Google Analytics. Observem aquest exemple d'embut de conversió.
Podem veure com el problema d'aquest lloc web no és atraure visites. En una setmana n'ha aconseguit més de 900. El problema el tenim a la conversió de visites en clients. Sense un sistema d'analítica web estaríem malaguanyant els diners perquè els estaríem invertint en atraure visites, quan el que necessitem és millorar la conversió de la pàgina. Un sistema d'analítica web és indispensable per a seguir qualsevol acció de màrqueting que es faci a la xarxa. Espero que aquesta càpsula formativa us hagi estat útil. Moltes gràcies.